Gràcies, diputada. També ha presentat esmena a la totalitat el grup parlamentari d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa. En el seu nom té la paraula la diputada senyora Lorena Vicioso. Gràcies, president. Bon dia a tots i totes. Avui anunciem que, evidentment, no donarem suport a aquesta proposta de llei i per això vam presentar l'esmena a la totalitat. Però abans de començar a dir-li els nostres motius, m'agradaria dir-li la sensació que he tingut a l'hora de llegir la vostra llei. Sembla, o segons el meu punt de vista, sembla que us heu oblidat de preguntar a les dones com volen que sigui la seva maternitat. O us heu oblidat de dir quan volen ser mares o amb qui compartir la seva maternitat. En la seva llei, la sensació que jo tinc és que hi ha una falsa realitat també. És com si les dones que decidim no tirar endavant el nostre embaràs fos perquè la societat no ens proveeix de recursos i d'opcions suficients. Senyora Xandri, per nosaltres és una opció, és una decisió i també és un dret. Per tant, li demano que amb tot el respecte que jo tinc a les persones que sí tiren endavant la seva maternitat i també respecti a les dones que decideixen no fer-ho. Sembla que per vostès no compta què vol la dona. No compta, no entenen, no accepten que les dones podem prendre decisions de quan tenir fills, d'amb qui tenir-los, de quan tenir-nes i, de fet, per vostès tampoc és una opció que decidim estimar a qui vulguem, sigui home o sigui dona, o si volem ser mares soles. La llei, per nosaltres, hauria d'acompanyar les dones a poder decidir, no a presentar-les com a éssers indefensos incapaços de decidir per si mateixes. En la seva llei feia al·lusió a una dona abandonada que viu davant dels problemes reals que li pot generar un embaràs imprevist. Diu que no és una societat justa que respon als requeriments d'una democràcia. Doncs si vostè parla de dones vulnerables en risc d'exclusió, crec que s'ha oblidat que forma part d'un partit, que és el Partit Popular, que governa l'estat espanyol en majoria absoluta i amb un absolut menyspreu pel que significa la capacitat de les dones a decidir. El Partit Popular ha elaborat, ha signat lleis, reformes i acords que han acabat significant el major retrocés de drets socials de la nostra petita història de la democràcia. Senyora Xandri, a mi també aquesta llei per mi és d'un cinisme insofrible. Per què dic això? Sap què és el que provoca una societat injusta en democràcia? El cúmul de les lleis, de les normes que vostès han aprovat al Congrés espanyol. Lleis que decideixen rescatar bancs i caixes abans que persones. Modificació d'article, com l'article 135, que per cert, modificat pel Partit Socialista i pel Partit Popular, en el que ens obliguen a pagar abans un deute que els nostres drets socials i serveis socials. Lleis que decideixen fer negoci del nostre estat de benestar, o millor dit, que provoquen la privatització de la sanitat i de l'educació. Lleis, també, senyora Xandri, que desnonen a famílies, perquè no hi ha només una família, sinó hi ha diverses famílies, que desnonen a famílies, a nens i nenes a càrrec. Miri, senyora Xandri, vostès aproven mesures per ser amables en les grans multinacionals i fetes a mida amb persones que tenen la santa cara de dir que no contractarien mai a una dona entre 25 i 45 anys. S'ha de tenir barra per demanar aquí el que provoquen precisament les vostres lleis. Vol de veritat protegir les famílies i protegir la maternitat? Doncs li suggereixo una sola cosa. Derogui la reforma laboral. Una reforma laboral que ha precaritzat, una reforma laboral que ens ha baixat els sous, una reforma laboral que fa que la dona sigui doblement explotada, una reforma laboral que en el 2014 només aquí a Catalunya ha provocat que 10.000 dones abandonessin el mercat laboral i on la conciliació familiar
continua sent ciència-ficció per milers de persones que es plantegen tenir nens o nenes en aquest país. Senyora Xandri, amb aquest panorama que provoquen precisament les seves polítiques, sembla que és fàcil ser mare o pare, perquè també sembla que a vostès se'ls oblida el paper del pare dins de la maternitat. Senyora Xandri, les nostres esquenes, les esquenes de les dones, segueixen carregant tot allò que el vostre govern i que vostès no fan. Les seves polítiques han aprovat retallades en polítiques socials, han fet l'increment del cost de la vida sense augmentar el cost, han privatitzat, han reduït els serveis públics. Les vostres retallades també han fet que 3 de cada 4 ocupacions públiques, sanitat, serveis socials i educació, siguin destruïdes i precisament llocs que ocupaven les dones. Les seves polítiques han eliminat qualsevol ajuda a la dependència. Les seves polítiques han reduït fins a desaparèixer la dotació pressupostària de les escoles bressol. Les seves polítiques introdueixen la religió a les escoles com fa 40 anys i crec precisament que la religió no és una assignatura que doni bastant informació sobre salut sexual. Les seves decisions, senyora Xandri, a l'estat espanyol han reduït els pressupostos a la Generalitat fins un 70% els recursos que destinava a la Generalitat en les famílies, fins un 4% en adolescència i infància i fins un 21% en joventut. Senyora Xandri, molt demanar protecció a les persones, però no li sembla que s'ha oblidat dels serveis públics que vostès han destruït i l'atenció a les persones? I per últim, i per finalitzar, no creu que ja han tingut bastant amb la dimissió d'un ministre per deixar-li clar que l'avortament és una opció, és una decisió i és un dret, que moltes dones van lluitar per adquirir aquest dret, que el volem tenir per molt que us pesi? Gràcies, diputada. La darrera esmena a la totalitat presentada.